Aprenents, benvinguts, benvingudes al tercer episodi de la segona temporada de Quasi res porta al diari. Soc Núria. Jo soc Edgar. I avui estem així per a comentar un parell de notícies més d'actualitat, recents, que em semblen força interessants per als exàmens de valencià, com sempre fem així, pensant quines notícies podrien aparèixer com a temàtiques d'examen i què podrien dir un poc sobre elles, no? Avui seguim ja la dinàmica de sempre, ja estem així els dos, i sí que vull fer abans de començar un incís, perquè molta gent sí que ens ha comentat arran dels anteriors podcasts, que evidentment recordeu que el llenguatge que fem servir Edgar i jo és d'una banda improvisat, perquè estem parlant de forma espontània i sense pensar massa, però sí que dins d'aquesta espontaneïtat intentem que hi hagi una diferència òbvia entre un valencià més col·loquial i un valencià un poquet més formal, no? Llevat que en ocasions evidentment costa mantenir el nivell seu constantment perquè recordem que són nivells irreals, no? Per tant, sí que només això com a punt, no? Com a incís abans de començar, per tal que la gent ho tinga claríssim, que agafi com a referència les idees que comentem, però que entenga a més també quin xoc hi ha entre els dos tipus de llengua, no? Molt bé. Doncs avui tenim dues notícies per començar. La primera la comentaré així ràpidament, que té relació amb els metges, no? El sector de la sanitat en general, i en segon lloc parlarem també després de la llengua en l'actualitat, una temàtica també força interessant. Tot el que suposa canvis de paradigma en l'actualitat és tema d'examen, així que sempre cal que estiguem molt a l'aguait de què és el que va passant en la nostra població actual i quins són els canvis de paradigma que van tenint lloc. Un d'ells, sens dubte, és que d'un temps ençà hem pogut veure com la població que és part, que forma part del sector sanitari, està demanant un canvi dins del seu món laboral. Sobretot pel que fa a les guàrdies que estan obligats a fer, que són guàrdies de 24 hores. El que comenten és que és inhumà i que no estan entrant frescos per a resoldre conflictes, per exemple, d'urgència. No? Si arriba una operació molt complicada d'urgència, quan porten 23 hores de guàrdia i han de resoldre-la, potser no ho fan amb la mateixa implicació o amb la mateixa agilitat mental, podríem dir, que si la reben quan porten 2 hores de guàrdia. Sí, bueno, és un sector que sempre està molt, no sé com dir-ho, molt castigat per l'aixina. Vam veure recentment ja fa 4 anys l'aixina, sobre el tema de la pandèmia que es va ocórrer en el nostre sector, tota aquesta gent que va tindre que estar ahí donant suport i ajudant als metges, tot el relacionat amb la sanitat i el problema que van tindre ahir, i inclús gent que no estava encara que estava entrant-se la carrera o tal, va tindre també que entrar a ajudar, voluntaris, demés. Va ser una catàstrofe a nivell mundial i van tindre que estar ahí moltes hores dedicades, no és tema de guàrdia, era més tema d'una urgència, però una urgència a nivell mundial que es va tindre que donar a Xina i van estar fent dies seguits, molts treballadors i treballadores van tindre que estar dies seguits, inclús sense dormir al peu del canó, diria. Sí, realment crec que sí que és un sector molt castigat. Amb la Covid, per exemple, sí que vam viure que eixíem a fer un aplaudiment, tots i totes pels sanitaris. Semblava que en aquest moment eren herois, que havien de passar la història com a herois i que en principi calia que aquesta pandèmia suposarà un canvi per al sector, cosa que s'ha comprovat avui dia que no ha sigut d'aquesta forma. No. En aquell moment va ser l'eix vertebrador que va fer, i va aguantar el que estava passant, però avui dia veiem que continua passant el mateix, potser la gent inclús oblidant-se de la feina tan forta que van fer, que la gent estava a casa tancats mentre ells continuaven. Sí, jo en aquest moment estava treballant en un altre sector, no era sanitari, però vaig tenir que anar a treballar en pandèmia i sent algo tan llunyà del sector sanitari com era el meu sector, jo m'he ficat molt en la seva pell perquè jo mateixa treballant, jo estava en el sector tauleller, que estava en un laboratori, jo mateixa treballant en aquest sector estava intranquil, no? Jo crec que ens passava molta gent que ens tocaria treballar en aquest moment, que estava intranquil pensant en això que és, perquè no sabíem ben bé què era al principi, si se te podia contagiar a tu, si algun company podia caure treballant també, en la malaltia,
va ser una època un poc complicada i estranya, no? Perquè sobretot hi havia molt de desconeixement, sobretot al principi d'aquesta pandèmia. I jo sempre pensava, i continuo pensant en el sector sanitari, que si un sector com el meu, estava entrant així en por, imagina't el sector que es dedicava directament a tractar aquest tipus de malaltia o la pandèmia aquesta en general, i ens arribava gent ahí contagiada, arribava gent en problemes respiratoris, etcètera, que donava símptomes a aquesta pandèmia. Com estarien? I damunt, ja t'he dit, la quantitat d'hores que feien i unes quantes dies sense dormir que hi havia, que algú estaria unes quantes hores sense dormir, com afectaria això mentalment, el tema de la família, que també saps que estàs ahí, no sé, que és molt complicat. Un parèntesi que en esta família són 3 persones. Que ell forma part de la família, evidentment, i ell vol ser protagonista sempre, per tant, la gent que està dins del curs nostre ja sap que Kai forma part també de les classes en directe, de les sessions d'explicació, perquè sempre està pràctic per moltes i sempre ell vol estar, no? Vol ser protagonista, siga com siga. Per tant, reprenent un poc el que estava dient abans Edgar, jo penso també que com estàvem comentant abans, sí que semblava com que arran de la pandèmia ja tindrien el reconeixement que els feia falta i veiem que avui dia no passa, no? Perquè continuen havent jornades infernals, no? I molta complicació dins del món de la salut. Per tant, simplement vull comentar-ho perquè a hores d'ara hi ha moltes reivindicacions, no? Que intenten canviar el que està ocorrent i el món laboral en aquest sentit. Crec que potser ara és com que la gent està molt més al límit que pot ser abans, no? I això fa que de vegades ara comenci a agafar-se un poc més el que diuen, no? I a tindre-ho en compte, simplement. Per tant, evidentment, tema d'exàmens, sense cap tipus de dubte, crec que pot ser una de les temàtiques més fortes avui dia, no? D'aquest canvi de paradigma tan fort, perquè quants anys fa que està funcionant el sistema com està establert fins ara? Jo penso que moltíssim, no? Sí. No recordo cap moment en la història que potser no funcionava d'aquesta forma des que es va implantar com a tal. Per tant, importantíssim com a tema d'examen, no? Què et sembla? Sí, aquests temes de sanitat actual, sanitat en general, inclús podem remuntar a algun tema de passat, estil de la pandèmia, que va ser algo tan important a fer històric quant al tema passat. Va ser algo molt important i també pot acabar així, crec jo. Sí, no només... Va ser algo que ens va marcar molt. Clar, exacte. No només el tema salut, que penso que és força interessant, força important per als exàmens, sinó també en aquesta ocasió podem fer com una unió de 2 macrotemàtiques, perquè també parlem del món laboral, no? Potser avui dia hi ha més reivindicació en el sector laboral de la salut, perquè la gent és més conscient de què vol en la seva vida, no? Vol temps lliure, fa temps que ja no estem vivint per a treballar i que volem treballar per a viure. Les noves generacions ho tenim molt més clar. Per tant, també això el que fa és que lliga 2 temàtiques diferents, no? Que ocorren amb el tema salut, amb tot el que hem explicat del tema pandèmia, per exemple, i també que ocorren en el món laboral, no? Quins tipus de canvi la gent vol avui dia. Vol més temps lliure, no? Vol unes condicions més dignes. Sí. I sí que penso que el sistema cada vegada caldria que es preocuparà un poc més per tenir la gent contenta i tindre professionals frescos, no? Perquè si estem ja al capdavant de la salut, no? Mundial, inclús podríem dir amb el sistema que hi ha, que podríem aconseguir amb professionals que sempre estiguem ben descansats, no? Sí. És fort. Aquest tema em veig que, si mal no recordo, el vam tractar fa prop de 2 anys, crec. En la primera temporada. La primera temporada dels podcasts de qualsevol esport al diari, i era això mateix, el tema de què premiava més la gent avui dia, un salari elevat o treballar menys hores, te'n recordes? Totalment. Ho vam parlar perquè a més el sistema està fent una intenció de reduir la jornada a 37 hores i mitja o a 32, que és l'objectiu, no? De reduir-ho a 4 dies laborables, i ahí veiem que ja ho parlàvem fa un parell d'anys i avui dia el món continua girant i evidentment continua existint aquest debat de forma un poc més forta, inclús podríem dir, no? Sí, anem cap ahí, com bé dius. Jo crec que tot el món vol treballar menys hores perquè al final el que et dona és això, poder estar amb la família en casa, poder créixer els teus fills, no? Tot això és important i crec que tot el món anem un poquet de poc cap ahí. Sí que és veritat que és perillós perquè, clar, volem tots treballar menys hores, però
El salari, claro. Què passa? Clar, és que ja... És perillós, no? Si treballes menys hores cobraràs menys. Entonces, bueno, pues ahí... no sé com ho faran, si ho acaben fent. L'objectiu seria que no, no? Clar, la cosa és que... una reducció de jornada efectivament. que mantinga el sou igual. Sí, complicat. Volem però per demanar i desitjar, pues, que no sigui. Exacte. Jo penso que per a tancar aquest tema, no, hauríem de destacar que, evidentment, si ens enfrontem com a tema d'examen, cal tenir en compte què passa avui dia amb el món laboral, què passa avui dia amb el sistema sanitari, com funciona. Per tant, vocabulari també del món laboral i del tema salut imprescindible per a tenir-ho en compte. I que, una vegada més, recordem que l'objectiu no és ser experts en el món de la salut, pot ser gent que no sap que està existint el debat, no? I que hi ha molts professionals de salut que estan farts i que volen reivindicar un canvi en el sector en què treballen, però no ens demanen que siguem experts en aquest tema. Per tant, si entenem què ocorre a grans trets avui dia en aquest sector, ja tenim gran camí avançat i molta part del nostre discurs d'examen decidida, no? Penso que podríem dir això. Sí, per tancar aquest tema, jo crec que està tot esmentat, no sé si vols comentar alguna cosa. Jo sí que demanaria a l'audiència que si hi ha algun expert en el tema o algú sap, sempre ho dic. Sí, que ens ho conti. O algú està en aquest sector sanitari treballant, o vol anar a Bahia a treballar ahí, o té algun familiar que també pot passar que estigui treballant ahí, si ens vol comentar, deixar un comentari per així baix, o Instagram o siga, comentant el seu punt de vista, doncs sempre és interessant. Nosaltres parlem un poc des del desconeixement, en aquest cas, i bueno, és una opinió que potser algú diu, pues mira, jo veig que sí, que s'està matxacant molt, un altre diu, no, jo estic treballant, m'ho passo treballant, i al moment l'horari que porta bé, o des de la pandèmia han canviat aquestes coses, perquè això nosaltres, com no estem en el sector i ningú proper a mi ho està, jo no sé què ha passat a partir de la pandèmia. Jo no sé què ha passat en aquest sector, si és igual, si no, si algú sap, doncs... Que ens ho conti. Sí, sempre està bé. Doncs fins aquí el primer tema, la primera notícia que avui hauríem de comentar. Comencem a comentar la segona i última, realment, del podcast d'avui, que suposa un poc de controvèrsia, no? Durant aquesta setmana hem pogut veure com diversos mitjans de comunicació es feien ressò al voltant de la notícia, i també a Twitter, no? I en altres xarxes socials, i bàsicament ha sigut, no? Ha tingut lloc perquè hi ha hagut un reporter a Punt que evidentment no parlava valencià formal ni parlava tampoc un valencià mínimament normatiu, no? Hi havia grans dificultats per entendre'l i grans conflictes lingüístics i contactes lingüístics amb el castellà, amb barbarismes, no? Amb col·loquialismes, quan estava a la vora de la platja explicant una notícia. No? El que vull comentar sobre això és que, d'una banda, evidentment, recordem el que diem sempre, no? A Punt no és un nivell C1 o un nivell C2. Jo soc molt insistent amb el tema perquè moltes vegades la gent es pensa que sí i en ocasions és contraproduent, no? Hi ha molta gent que ens ha parlat a l'Instagram per a dir-los, Núria, mira això, no? I evidentment ara entenc el que comentaves, perquè jo sé que quan a classe sempre expliquem que el valencià de Punt no és un valencià que podem dir als exàmens, almenys no el valencià que ens demanen com a tal, sé que xoca un poc, però evidentment passa que no, el valencià de nivell C1-C2 no és un valencià real, no? Això d'una banda. D'altra banda, el que ha ocorregut és que evidentment hi ha hagut una onada massiva d'odi cap a aquesta persona, cap al reporter, no? I molta gent que es feia creus perquè no entenia com es podia permetre que a la televisió pública valenciana hi hagués una retransmissió de l'estil, no? És a dir, vaja, una persona que parla d'aquesta forma. Tu què n'opines? Jo tinc una opinió molt certa sobre això. Per a mi, aquest objecte de debat, torna a dir, igual que la setmana passada, que és espontani. Jo... Sí, Edgar no sap... Quan em parles de la notícia, a mi m'agrada fer així, perquè crec que és més natural. Sempre ho parlem, sempre diem, anem a ser sincers també, sempre diem, sobre quin tema anem a parlar? I tu me dius, pues mira, ha passat això en un reporter. Però jo m'he sentat així i es comença a gravar. Que m'agrada fer així perquè em pareix que és més natural i me fico en la pell un poc d'algú que li toque parlar sobre un tema i jo sense tindre un nivell C1 i C2, parlar valencià de carrer, el valencià que parla en el dia a dia amb tu, m'agrada també un poc que
que es noti la improvisació i que tu pugues després fer servir formes més de nivell. Sí. Sobre aquest tema i tingues també tu el discurs un poc més preparat. Se veuen les dues parts. Sí. Entonces, pues, crec que està bé. Respecte a aquest tema, és un poc complicat. Jo entenc les dues bandes. A mi no m'agrada això de linchamientos masivos, ¿no? Que se diu. Sí. Malamente dicho. No, però... no m'agrada. Estem en contra de qualsevol onada d'odi? Sí, a mi això no m'agrada en absolut. Pràcticament cap discurs ni forma de ser de cap persona. Això que agarren a una persona i per fer ser... Per exemple, en aquest punt de que una persona està parlant valencià i no ho parla a nivell formal, que vaig a gent allà a aventar-li canya i que puguin fer al carrer, perquè pot passar. A mi això no em pareix bé. Però puc entendre que la gent demande també cert nivell a l'hora d'eixir per la tele, per la televisió i que es requerisquen certs graus de parlar més fluid, de parlar bé correctament, perquè això va dirigit a l'audiència també a xiquets que tenen que anar progressant. Tot això també estic d'acord. No sé què tu n'opines, però... És difícil, és difícil. Jo, evidentment, primerament hem de dir que qualsevol opinió és vàlida sobre el tema, que no tenim en absolut la veritat absoluta, total, sobre aquesta qüestió. Sí. Però jo sí que tinc una opinió molt marcada sobre això. Realment un parell d'opinions. Des del punt de vista de la filòloga, no? Que ha estudiat i que justament els mitjans de comunicació és el meu sector, vull dir, jo quan vaig fer el TFG de la carrera ja va ser sobre mitjans de comunicació, després vaig fer el títol de la Junta Qualificadora de Llenguatge a mitjans de comunicació, vull dir, jo realment podria treballar a punt a hores d'ara perquè els títols que requereixen els tenim, vull dir, això fantàstic. Des d'aquest punt de vista, evidentment, la televisió té un paper normalitzador de la llengua. Fa molts anys, suposo que això ho comparteixes amb mi, de fet va ser el TFG, els dibuixos animats van ser gran ferramenta per a normalitzar la llengua als anys 90, no? Tot el món de la nostra generació ha crescut veient Bola de Drac, no? O Doraemon, exacte, i tota aquesta quantitat de dibuixos animats doblats al valencià. Sí, TV3 o en Punt 2. Sí, en Punt 2, exacte, quan ja existia Canal 9 i Punt 2. I en aquest sentit, quan entenem des del punt de vista de la realitat que la televisió té un paper normalitzador de la llengua i que per tant, mitjançant la televisió podem fer que el valencià s'estenga molt més, la gent veja que el podem fer servir en moltes més ocasions i que no és una cosa estranya, no? Sinó que podem viure en valencià, evidentment el llenguatge cal que siga amb un mínim de normativitat. Sí. Hi ha gent molt preparada que té els títols que estaven comentant abans, que per exemple jo tenia, que de segur que estan desitjant treballar a la televisió pública valenciana, que parlen valencià, que tenen el seu títol de llenguatge a les de comunicació, a banda del nivell C1, que de fet per a poder fer el títol de llenguatge a les de comunicació et demanen tindre el nivell C1. I és una mínima garantia d'èxit, no? Esta persona està fent el títol perquè vol treballar a la mitjà de comunicació X, no? En valencià, i per tant que tinga una mínima garantia d'èxit i de seguretat de saber parlar valencià. Evidentment aquesta persona no el tenia. No? Perquè era molt evident que les incorreccions que feia eren molt greus. Per tant, des del punt de vista de la filologia, entenem que sí o sí ha de tindre un paper normalitzador i, per tant, cal exigir que el que es mostra a la televisió sigui un valencià normativitzat, no? Que té un paper de normalitzar i d'unificar la llengua. Perquè tu i jo som de Castelló i Vila-real, tenim 10 minuts en cotxe i tu i jo parlem diferent. Sí. Imagina't si jo agafo una persona de Vila-real com jo i parle amb una persona de Pego, no? A Alacant. Sí. Vull dir, al·lucina, no? Hi ha molta diferència. Sí. És el que ens recorre el castellà amb l'espanyol de Mèxic, no? I el que es parla així, que evidentment hi ha paraules que no són comunes. Per tant, evidentment cal que unifiquem, i aquesta persona no ho feia. Per tant, ahir, no? Estem tristos un poc i enfadats. Sí. Ara bé, evidentment no és possible la quantitat d'odi que ha generat aquest clip. No és possible, perquè ens omplim sempre la boca, no? Dient
que el valencià correcte és el que es parla, vull dir, no? Que el pitjor valencià és el que no es parla, podríem dir inclús, i que per tant, el que la gent fa o al que la gent li passa, podríem dir, que això ho veiem tu i jo constantment, que és que ve gent a preparar-se el valencià que té un autoodi increïble, que té vergonya de parlar valencià. Núria, jo és que parlo valencià, però parlo valencià fatal. Núria, jo és que parlo valencià de xàtiva. O parlava valencià en el col·le, però... Parlaves d'escola, sí, i ara no parlo, tinc por, tinc vergonya. Per tant, poc favor estem fent si front a aquesta persona que estava intentant parlar valencià correcte, que havia de fer-ho, perquè estava a la televisió valenciana, que no ho va fer correctament. Això jo soc la primera que ho denuncia, però que estava fent un gran esforç per fer-ho correctament. No fem cap favor si el que estem fent és és a dir, enfonsar aquesta persona. Jo crec també que després la culpa no crec que sigui de la persona. Qui l'ha contratat? No, evidentment hi ha molts malament. Vull dir, així tots quan portem el cotxe al taller, per exemple, volem, jo parlo del meu cotxe, però jo quan porto el cotxe al taller procuro que el taller que el porte siga mecànic, o vaig estudiar mecànica. Si tinc que triar entre dos tallers, imaginem que un taller és una persona que ama els cotxes, però ja està, i l'altre és un mecànic. Sí, ho entenem. Per molt d'amor que tinc als cotxes, si l'home no ha estudiat per arreglar cotxes, a mi personalment no me dona confiança, saps? Jo no sé si aquest reporter ha estudiat o no ha estudiat valencià, no ho sé, no ho he vist i no he vist res del clínic, no he vist res. Només estic confiant en la teva paraula. Gràcies. Només jutge. Escoltem i jutgem. Sí, jutjant des d'aquest punt de partida de que l'home dius tu que no parla bé o que la gent s'ha tirat molt en contra perquè no l'ha tirat molt normalment, no sé directament per què l'han contractat o per què l'han ficat allà a fer el reporter en apunt. Quan tu dius que hi ha gent molt preparada per aquests temes, hi ha molta gent com tu que estudia la llengua per a la carrera, que estan preparats i que són experts damunt de que han fet el màster o el TFG o el que siga sobre els mitjans de comunicació també, estan molt enfocats en aquest punt en concret, no només en la llengua. Vull dir, a mi em sembla una errada molt greu contratar una persona que faci castellanismes o que faci parlalismes o el que siga. Entonces, ahí està el problema real. Claro, és que això crec que és el punt important final. Estem enfadats, jo estic enfadada, amb la gent que l'ha contractat o lamentem per aquesta persona perquè no hauria de tindre aquesta feina perquè estar a la televisió pública valenciana suposa un mínim de garantia d'èxit amb el valencià, que per això existeix en gran mesura. I aquesta persona no ho complia, no? Vull dir, no ens ho garantia, però pensi que l'onada massiva d'odi no va anar cap a aquesta persona, que dins de tindre la feina que tenia va intentar fer-ho el millor que va poder, evidentment no correctament, però és que almenys va intentar fer-ho, no? Vull dir, que haguera pogut rebutjar la feina, no? I que haguera pogut tindre una mínima decència de dir jo això no ho accepte com a feina perquè evidentment no soc capaç de fer-ho. D'acord, però no sabem ni en quina situació està, no sabem res de res. Fiquem-nos en el cas de que la persona hagi treballat ja d'això, no? De reporter. Per exemple, en el canal d'Extremadura, no ho invente, totalment, no sé res d'aquesta persona. Simplement, porta millor vivir uns anys així, sap parlar valencià de carrer, té molta experiència de reporter, li han donat l'oportunitat, doncs l'he acceptat, no? No crec que siga just que la gent vagi a dir una sèrie d'insults i potser atacar-lo per redes socials, el seu Instagram privat, nomenant-lo, el que siga. Jo crec que la gent, si s'ha de queixar d'algú, seria la cadena a punt, no? Deixant de banda aquesta persona. Totalment. No sé el que està passant, però... Torno a insistir, jo estic d'acord amb això, però estic molt en desacord amb grans veus de la filologia i del valencià, que jo he vist molts tuits, tot jure, que feien vergonya, i que el que feien era això, una onada massiva de gent comentant coses negatives sobre aquesta persona. Per tant, no justifiquem, evidentment no, que el que va fer farà correcte, en absolut, em sembla fatal. Partir de la base de no em sembla una bona contractació i una errada, per tant, de base de la gent que ha contractat aquesta persona. Però és que no anem a cap lloc si critiquem la gent que parla valencià.
És que en absolut, no? I això volia comentar-ho perquè ens va passar una altra vegada, no sé si ho recordes. Sé perfectament el que va ser i ho estava pensant. Sí? Ens sol passar. Edgar, estem connectats. En tots els podcasts Estem connectats. sol passar una vegada perquè estigui guionitzat o alguna cosa, perquè a més sempre passa, crec, Sí, però perquè l'últim de la setmana passada, ja fa temps que no ho fem, però la setmana passada va passar també. La setmana passada, tu estàs pensant algo de Rubius. Un exemple. Estàs pensant algo de Rubius en el cas de youtubers i estava pensant en això, i ara ha passat no. Dilo tu, lo que anaves a dir, que nos va passar a una persona en el nostre cas personal, no? Lo que anaves a comentar, imagina. Ai, doncs jo no ho sé. No? Pues mira, ara m'he colat, no sé. No sé, però jo aquí, si no és el mateix, tu ho expliques, I serà dos per un. Igual m'he colat, però de normal som esta següent. Jo el que volia contar era que, mira que som xicotets, vull dir, a poc, tot el que suposa el projecte Aprenem va creixent, per sort i per fortuna estem profundament agraïts. Cada vegada aconseguim que més gent tingui el subtítol de valencià i això és el que més felicitat ens aporta. A mi almenys és la meva raó d'existir. Per tant, el que sí que vull comentar és que dins d'anar a poc creixent, el que acaba passant és que hi ha gent que arriba al nostre Instagram sense entendre massa bé què és el que fem, no? Jo recordo un vídeo que vam gravar fa un temps que va ser perquè tu i estàvem així al sofà veient un partit de futbol i jo vaig voler explicar al vídeo que quan juga al València, per exemple, existeix a la televisió, al Movistar, l'opció de veure la retransmissió, d'escoltar també i veure la retransmissió al València. Sí, comentaristes. El comentarista, hi ha una opció de la veu, vaja, que és un comentarista valencià. Sí. I jo ho explicava perquè entenia que era molt important també que la gent coneguera que molta gent en el seu dia a dia no té un context de parla valenciana i que és força interessant que puga saber que hi ha momentets en la vida en què pot aproximar-se un poc al valencià. És important recalcar que sol passar en els partits que siguen de la comunitat o prop de la comunitat. Sí, exacte, sí. Jo faré de València, per exemple. El Barcelona, l'Espanyol, el València, l'Elx, el Llevant, el Castelló. Estos equipos que esté Villarreal, estos equipos que están ahora en fuera. Villarreal. Bueno, el Mallorca el día que también, y se ha metido el triple, pero bueno, estos partits... Que IB3 pensi que ho fa. Sí, estos partits hi ha una opció de Movistar i, bueno, en general, en les televisions de pago, en hora també, dependiendo de marcas que compra pagamos nos pagarán. També, t'imagines. Bueno, de moment estem pagant. De moment estem pagant. I prou, que això ja serà un altre tema per traure els drets televisius al món de l'esport. Mira, farem un altre podcast sobre això. Sí. Tenen l'opció. Sí, que tenen l'opció dins d'aquestes emissores de veure els partits en els interlocutors de la seva regió, en el cas d'on sigui l'equip. Exacte. Que no m'he anat abans, pues estan ahí parlant valencià o mallorquí, o català. Sí, tal i qual. Cadascú en la seva variant dialectal. I en el Celta i en el de Polleçó també fan en galec. Exacte. Si voleu veure en galec no ho pot tenir l'opció. Exacte. Jo volia comentar-ho perquè recordo quan vam publicar aquest vídeo que vam tindre hate, un poc d'odi. No sé si ho recordes tu. Jo ho recordo perquè ho tinc així clar. Jo estava pensant en això i en altres situacions que ens ha passat també de parlar-nos per privat o enviar-nos missatges directes a Instagram i diem-nos, ahí tu has dit una paraula malament. Que és correcte. I jo estava pensant en això. D'acord, sí. No concretament en aquest vídeo, que també és veritat. No, jo pensava en el cas del vídeo perquè jo recordo que a mi em va fer un poc de mal així a l'ànima, més que res perquè moltes vegades són comentaris de gent que es dedica al món del valencià i que busquen aquesta perfecció absoluta, no? Molta gent el que ens va dir en aquest comentari, per exemple, o en aquest vídeo, és que el comentarista de punt no feia servir un valencià normatiu i que moltes vegades la retransmissió del futbol deia incorreccions, no? I que per tant no els pareixia bé que jo recomanara això perquè no era una persona que realment seguia un llibre d'estil, no? Del lloc en què treballava. Jo això ho compro al 100%, igual que compre que avui dia, insistís, que aquesta persona, el reporter que estàvem comentant abans, ha de tindre un valencià normatiu disponible i viable per a fer servir sempre. Però entre una perfecció absoluta i no parlar valencià o no consumir valencià, jo evidentment preferisc al 100% que la gent consumisca valencià sense que siga un valencià
normatiu. M'expliques? Sí, després crec que també és molt important, disculpa que que sàpiguen diferenciar, perquè tant el partit de futbol que estàs veient com este podcast que estàs veient, que ara és totalment improvisat i espontani, tu ahí no estàs buscant el veure això per a preparar-te per a l'hora de l'examen. Tu ahí estàs buscant el estar... No, perquè jo fa la classe. Claro, ahí estàs buscant el estar alrededor girant del món del valencià, anar sentint, estar ahí, ficar-te... Sí, és immersió lingüística. Sí, molt bé, és immersió lingüística. Tu, per a polir i per a aprendre i per a estudiar que han enfrontat l'examen bé, acudis a les classes de Núria. O te ho prepares per tu compte i te la xues. d'estudi. Efectivament, per això estàs per a passar-ho bé en el futbol, en el cas d'este podcast, el més important crec jo és extraure idees de lo que pot anar a l'hora d'enfrontar l'examen, el que pot eixir, els temes que poden eixir-te. Sí, el que està passant de l'actualitat. Un poc d'actualitat, un poc de tal... I per aquest tema no l'he pensat jo, no, això està passant, el del reporter pot eixir, el que vam parlar la setmana passada, el menjar porqueria que vam parlar en altres podcasts. Tots aquests temes poden eixir d'actualitat, la pandèmia, tal, i estar un poquet ahí immers en l'actualitat, el que està passant, això. Sí, no, tal qual, però volia comentar-ho perquè sí que era molt important. Al cap i la fi ho comentem perquè el tema de la llengua apareix als exàmens. Si la gent, per exemple, consulta les guies d'examen de la Junta Qualificadora, de la SIACOBA, de l'IOI, veuran que una de les temàtiques que apareixen als exàmens són les llengües, no? No pot ser tant el tema del valencià en concret, que és possible que sí o és possible que no, sinó el bilingüisme en l'actualitat, no? Per exemple. O la diglòssia, que molta gent, el valencià, no fa servir en contextos molt formals perquè pensa que no és tan correcte, no? Com en administració o en altres ocasions. Vaja, hi ha un por de tot, per tant, sí que és important que entenguem també què ocorre dins del món de la llengua avui dia, que entenguem sobretot què és el que està passant, que entenguem que hi ha un autoodi molt fort i que entenguem també que el valencià, el millor és el que es parla, no? I que després ja veurem què vols fer tu, si vols fer un C1 o un C2, ja farem aquest nivell. Però el valencià real, jo sempre comento que és el del carrer, no? És la llengua viva que al cap i la fi mantenen i fan els parlants. Per tant, fora vergonya, evidentment, i fora autoodi tot el possible, no? I estar immers en, si no 24 hores, el major temps possible, de gent parlar en valencià o escoltant la tele en valencià o veient podcast en valencià sentint-nos, jo crec que te va aportar, no te va restar. Siga com parlen els interlocutors, nosaltres en aquest moment, jo crec que va sumar, sobretot si estàs ficat en un curs en professionals, com és Núria, per exemple, perquè encara que hi hagi coses que estan dient-les malament o estem nosaltres parlant d'una manera més relaxada, més que pot anar per l'hospital, sempre pot eixir alguna cosa que tu pots dir després a Núria. Això està ben dit, això no sé què, jo crec que això es pot dir així, estaria bé, t'empapes de temes d'actualitat que te poden eixir, jo crec que aporta. No crec que sigui algo que reste, que digues tu, ui, cuidado que crec que no està parlant gens bé el valencià, no res, me'n vaig a veure los Simpsons en castellà, que a mi m'agrada molt, però jo crec que aporta, que no és algo negatiu. Totalment. Jo per a concloure el que volia dir sobre això que estem comentant, és que realment sí que hi ha sempre com això, com un autoodi de base que és molt preocupant, no? Nosaltres, com a projecte, som un poc, no sé com dir-ho, perquè no som fatal, però jo soc molt revolucionari en aquest sentit, perquè jo passo olímpicament de tot això que la gent comenta, no? D'eixes onades massives d'odi cap a la gent que parla valencià o d'exigir aquesta formalitat, no? Jo soc molt estricta sempre quan comento, per exemple, que passar-me és una cosa i aprendre valencià per preparar és una altra, no? Una cosa que ocorre, un fenomen que ocorre quan jo preparo, és que moltes vegades el fet que la gent escolti a punt, per exemple, sabent anticipadament, que això és el punt important, sabent que a punt no és un C1, no? Si jo ja, sabent això, consulte a punt, de vegades funciona inclús com per a detectar incorreccions. Jo això ho faig un munt de vegades, no? Jo agafo el cotxe i vaig conduint i porto a punt ràdio, per la vesprada sobretot, i escolte els programes de la vesprada. I mentre parlen,
com que no puc desconnectar del tema de València, sempre pense, això que acaba de dir no ho podem dir al nivell C1-C2. Això al C1-C2 és de tal forma, no? Per tant, inclús com a aquest procediment d'anàlisi és una opció viable, no? I és favorable per a la gent que es prepara, que es prepara els exàmens. Sí, disculpa que tenim una vegada. Nosaltres mateix, quan tornem a mirar el podcast, una vegada pujat, també diem, ui, has dit tal, has dit qual, ui, quina barbaritat acabo d'escoltar. Però perquè ho fem des d'un punt no de que sigui perfecte, sinó de que sigui real. Sí, i crec que ahí està la clau. Clar, i crec que és molt complicat, és impossible fer també un debat espontani, parlant, com estiguis parlant en la terrassa del bar en un amic. A un nivell que no ho és. Clar, i no dir alguna barbaritat. Totalment. Sobretot, jo espero que és el resum del dia d'avui, no? També amb la segona notícia comentada. No podem fer autoodi, cal ser conscient de què passa avui dia amb el món de les llengües, importantíssim. Quina llengua està al top mundial, evidentment hi ha una, no? Que és el seu moment d'esplendor, però sí que n'hi ha d'altres que estan sofrint diversos fenòmens, no? Que intenten eliminar-les, perquè sí, perquè no, el que siga. I moltes vegades també van lligades amb altres temàtiques, per exemple, el turisme amb les llengües molt lligat, no? Perquè Catalunya està rebent, la població catalana està rebent molt turisme de fora que no vol ni el català. Per tant, també ho diré ja com altra cosa. Així que temàtica d'exàmens sens dubte, i que al cap i a la fi volem que quedi molt clar que això ho diem per activa i per passiva sempre als nostres cursos, quan fem directes per així, a xarxes socials, en tots els casos sempre que parlem de com és el mètode d'aprenent. Jo penso que ens caracteritzem sobretot per això, per entendre que un nivell C1 és irreal, que cal entendre què hem de fer per a passar-lo, perquè és el que la gent no explica, no? Què hem de fer per aconseguir l'acte. Que entenguem també sobretot que la llengua real, viva, inclús a la televisió, no és un valencià de nivell C1 en moltes ocasions, que podríem pensar, ai, no, d'acord, la gent que entrevisten, evidentment, com que és gent de peu, no? La gent normal, no parlarà de nivell C1 C2, però el presentador segur que sí. No passa, vull dir, no passa. Per tant, molt de compte amb això, però una vegada som conscients d'eixa dualitat que hi ha de valencià real o col·loquial i valencià de nivell C1-C2, podem gaudir, no? De la vida, del que consumim, de vídeos a TikTok que fa gent creadora de contingut en valencià que no parla un valencià formal, de veure el partit de futbol en valencià i de, ja dic, viure en valencià, que em sembla superimportant, no? Que no és un C1 i un C2, d'acord, però és aproximar-se a la llengua des d'una altra forma. Per tant, per a mi, imprescindible això, i evidentment sí que exigir un mínim de nivell, no? I de decència als mitjans de comunicació, per a mi sí que és important. Sí. Sí? Ho tenim? Sí, perquè una coseta és que se t'escapa alguna parauleta, que tal, en un nivell tan professional com és la televisió, i una altra cosa és aventar-se batalles a la llengua en cada frase. Sí. Ahí, pues, potser sí que es demanda un cert nivell, no? Exacte. Així que, xics, espero que us hagi agradat el podcast d'avui, no? Que siga profit per a vosaltres, que evidentment ens conegueu un poc més cada vegada més, que tingueu ja també moltes més idees per als exàmens. Ens veiem la setmana que ve amb un altre podcast. Serà l'últim podcast abans de la prova de nivell C1 i C2 de Junta Qualificadora, que és el dia 4 d'octubre. Jo estaré per allà. Per tant, si algú em veu i vol dir-me «Hola, soc seguidor del podcast», tu t'imagines? No ho sé. Si entra a l'aula i és tu la correctora... Però si jo no els conec, i si em coneixen no passa res. Ah, bueno, claro. Exacte. Claro. Jo, si no us conec, no passa res. Però sí que em farà il·lusió, sempre em fa il·lusió quan algú m'ho comenta, i ho gaudís molt. Així que esperem que us pugui servir moltíssim, que vagi molt bé aquesta recta final cap als exàmens, i ens veiem molt aviat. Adeu!